pares, avis, àvies, estimat públic. Quanta gent! Tots venim a veure'ns a nosaltres? Quina sort! I quins nervis, jolín! Estimat públic, som la classe de... Ostres, m'he quedat en blanc. Sí, home, sí! Som la classe d'uns nois i noies que pugen uns a sobre d'uns altres, formen figures humanes molt altes. Ah, sí! La classe dels castellers. Ho veu? Doncs bé, anem per feina. Voleu veure el nostre espectacle? Sí! Voleu veure el nostre espectacle? Sí! Doncs bé, ho tenim tot preparat. La colla que estaré portant. Així que 3, 2, 1... Un fort aplaudiment, comença l'espectacle.